Vull fer una aportació en el sentit de dir que la reducció de la subvenció de la Generalitat és d'un 25% en relació amb l'import que fins ara venia donant per les escoles municipals de música. Aquest fet va representar en el seu moment les aportacions que es feien de 600 euros per l'alumne al desenvolupament d'aquest tipus d'estudi musical al nostre país. Clar, ara fent una reducció d'un 25% que suposo que doncs, es pot assumir segurament per la bona gestió del govern anterior, però és clar, hem de vigilar molt, no? Hem de vigilar perquè si aquesta reducció es va acumulant, doncs no sé d'on es traurà, d'on s'aixugarà això, i si representa el desmantelament de l'educació musical a la nostra ciutat, seria una verdadera llàstima. Bé, nosaltres voldríem dir que ens abstindrem en aquest punt i exigir als nostres representants polítics que no acceptin dòcilment l'espoli fiscal i després apliquin sobre la població doncs, el preu de les retallades contra el que són drets socials. Només això. Simplement per expressar, evidentment, la posició del grup municipal en contra de les retallades que s'estan patint per part de la Generalitat, però que això no treu que si que s'accepti una subvenció per part d'aquest plenari, no? Una cosa són les retallades que estem patint i que doncs, hem d'acceptar perquè la negociació no porta enlloc més, i l'altra doncs, és no votar a favor de que ens arribin els diners, els pocs diners que diu que ara ens enviaran. Per tant, nosaltres hi votarem a favor. Com a direcció de la senyora Terés, la nostra preocupació per la retallada aquesta del 25% per l'escola de música, hem de pensar que l'escola de música en aquests moments hi ha 423 alumnes i sí que hem pogut salvar aquest any gràcies al fons de contingència i gràcies al superàvit de la mateixa escola i gràcies a la gestió que s'havia fet fins a aquest moment, però ens preocupa de cares al futur, ens preocupa l'any 2011, 2012, 2012, 2013. Evidentment, aquest equip de govern el que fa, diguéssim, és acceptar aquest conveni, perquè en tot cas no acceptar-ho sí que suposaria posar en perill el futur de l'escola de música, i per tant, independentment, diguéssim, de que hi hagi una reducció de la subvenció, evidentment nosaltres acceptem la signatura d'aquest conveni. També que aquesta, diguéssim, aquesta reducció segurament és assumida i es pot assumir des de l'organisme perquè, bueno, pues sí que segurament hi ha hagut una bona gestió, com ha dit la regidora Terés. La reducció no és del 25%, és una mica menys, és del 23%, i en tot cas, quan se sàpiga la quantitat que el govern negociarà, el govern de la Generalitat, amb les associacions municipalistes, doncs podrem veure quina és la situació per al curs 11-12 i 12-13, però de moment no hem de patir per la situació de la música a Girona perquè té una molt bona salut i ha de continuar així. En la votació, vots a favor de la proposta? Vots en contra? Abstencions? Queda aprovat per 22 vots a favor i 3 abstencions.